Hola, benvinguts a un nou vídeo del viatger. Avui tornarem a parlar de com mantenir còpies de seguretat o un control de versions dels nostres manuscrits. Agafarem com a exemple aquest manuscrit que té per nom cas tancat-b-0. És un document Word, però amb qualsevol altre processador de text ens servirà. Tots sabem que els processadors de text, com el LibreOffice Writer o el Microsoft Word que tenim en pantalla, tenen una funció de control de canvis. Aquesta funció pot ser una mica excessiva per a un escriptor que tan sols té un manuscrit de 100, 200 o 300 pàgines. El control de canvis acostuma a jugar amb colors, notes, però la presentació és una mica com un garbuix. En el meu cas, el que jo proposo és un control de canvis amb el nom. Aquí veieu i subratllo, es diu cas tancat versió 0. Ara em proposo a fer canvis que afecten a un capítol, un canvi del final, una línia, etc. Això es pot fer de moltes maneres. Jo proposo alguna cosa més senzilla, com renomenar el document conservant l'original, és a dir, cas tancat versió 0 ja no el toco, o sigui que me vaig a arxivo guardar como, aquests processadors o estan en anglès o estan en castellà i difícilment acaben estant en català. Cas tancat versió 0, jo diré cas tancat versió 1. Al canvi de nom, ja tinc un document amb el nom canviat. Aquí faré la rectificació per saber què tinc, guardo de nou, ens anem a la nostra carpeta on tenim cas tancat versió 0 i cas tancat versió 1. Ara, sobre aquesta versió 1, em proposo a fer els canvis que, com a autor, per exemple, necessito fer. Me vaig a un capítol, per exemple aquest de la venjança, i busco el que jo vull fer, que seria tocar un paràgraf o suprimir una línia. Per exemple, si jo vull que això sigui un altre paràgraf, faríem un intro i vull que talli aquí, que sigui un paràgraf molt curt. Doncs faria una selecció i esborraria. Aquesta és la diferència que jo introdueixo. Per exemple, me quedaria aquí. Farem això i suprimim. Hem eliminat una part de text, suposem, doncs afegeixo algun canvi. O sigui, tenim aquí l'assistent i afegirem una mica més. Ja tenim aquí el nostre manuscrit. En la versió 1 podria posar unes notes, podria fer servir algun altre tipus d'indicador, com per exemple posar al principi del final, aquí un pendent de repassar, i el podem buscar aquí, i ja ho sabem que ens hem quedat aquí. Guardo els canvis i d'aquesta manera he creat un document de nova versió del meu manuscrit. Altres processadors de text específics per a escriptors tenen funcions de control de versió molt més eficients que aquesta que he proposat aquí. Ara, aquesta que proposo jo a mi m'ha funcionat molt bé en moltes àrees de la vida, és a dir, a nivell professional i a nivell d'escriptor. És a dir, sé el que estic fent en cada moment, les notes m'ajuden. Difícilment el control de canvis del processador de text em serveix perquè quan comences a veure aquí tot de ratlles vermelles i barreja d'una cosa amb l'altra, no hi ha Déu que s'aclareixi. Jo m'estimo més tenir aquest sistema perquè sé que en aquest capítol, vull dir, en aquest manuscrit, jo puc dir, és que aquí he canviat modificat final, per exemple, si jo m'ho vull tenir aquí clar, puc posar una nota i dir modificat capítol venjança i final.
amb aquesta nota ja sé que té la versió 1 respecte a la versió 0, doncs ja he hagut aquestes modificacions. No necessito que m'aparegui aquí l'activació aquesta del control de versions, que és una funció que suposo que els que van programar Microsoft Word o LibreOffice, que ho ha copiat, i altres, doncs els serveixi. Jo no ho dubto, però aquí això no és un document legal, és una novel·la, sé el que estic escrivint, sé el que vull fer i a mi me va bé. Si us ha agradat, doncs feu un like en el vídeo, subscriviu al canal, que un servidor us ho agraeix. Fins al pròxim vídeo de El viatger de les lletres, dedicat a consells i trucs per a escriptors.